Dream to travel, dream it again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Bon dia, simatrites, i benvinguts a Palma de Mallorca. Estem a la zona del port i, com veieu aquí darrere, la Catedral de Mallorca. Van trigar 300 anys en construir-la, del segle XIII al segle XVI. I ara anem a veure-la. Ens acompanyeu? Està construïda dins de les muralles, però molt a prop del mar, per poder-se defensar també dels pirates. La Catedral de Palma és una joia del gòtic mediterrani construïda a tocar de mar. Imponent per fora, sorprenent per dins. Vitralls de colors, un baldaquí dissenyat per Gaudí i una llum màgica que canvia segons l'hora del dia. La catedral és d'estil gòtic i ja heu vist l'alçada dels sostres, quasi 44 metres d'alçada. L'alçada de les columnes m'ha deixat bocabadada. Et fan sentir petita, però alhora connectada amb alguna cosa més gran. És impressionant pensar com fa segles es construïen edificis tan alts, tan plens de llum i simbolisme, amb eines i coneixements tan diferents dels actuals. Aquells mestres d'obres aixecaven pedres com si fossin somnis, amb una fe i una paciència que encara avui dia ens deixen sense paraules. Aquesta capella o absis o no sé què és una reconstrucció moderna que en Xavier diu que li recorda un rocòdrom i, si no m'equivoco, és de Miquel Barceló i va costar una pasta. En Gaudí va ser responsable de reconstruir aquest altar. Una de les coses que va fer va ser moure els seients del cor, que estaven al centre, aquí als laterals. I com veieu hi ha símbols modernistes com la forja, etc. Aquesta és la capella del Corpus Christi. La capella és del 1360, però, evidentment, el retaule és d'estil rococó, és del segle XVII. I aquí, en el lateral, hi ha enterrat el primer bisbe de Mallorca. Comparat amb l'interior de la catedral, el claustre el veig molt senzill. L'entrada a la catedral val 10 euros,
o en funció si tens alguna discapacitat, en funció del grau, fan una petita reducció. De fet, a mi me n'ha costat 8. Està oberta tots els dies, excepte quan els dies festius, vull dir, diumenges no està oberta a turistes, Nadal, Sant Esteve, dies de festa no està oberta a turistes. A Palma, després de visitar la seu, deixem que els carrers ens guiïn. Ens trobem edificis antics, balcons de ferro forjat i olor de cafè acabat de fer. Anem en direcció als banys àrabs, i és que recordem que el passat de Mallorca era musulmà. De fet, el primer rei mallorquí va ser Jaume I, i crec que va ser per 1200, 1300. Després Jaume II, Jaume III, i finalment va passar a formar part de la corona d'Aragó. Però abans hi havia els àrabs, no només a Palma, sinó a tota l'illa. El nucli antic és ple de palaus. Reconvertits en habitatges de luxe. L'entrada val 3,5 €, però només es pot pagar en efectiu i no en tenim. Els porticons aquests verds em recorden Menorca. Sobta molt que no veiem cap comerç ni cap bar ni res obert. Estem a la plaça Santa Eulàlia i aquí ja comencem a trobar més vidilla. Aquí la gent va molt fashion, ja ho veieu. Passem davant de l'Ajuntament, amb la seva façana noble. La plaça Major és el cor vibrant de Palma. Amb la seva forma rectangular i envoltada d'arcades, recorda les grans places castellanes, però conserva un aire mediterrani. Un lloc on el ritme de Palma s'alenteix i es viu a peu de carrer. Descobrim el claustre de Sant Antoniet, un racó barroc ovalat del segle XVIII, amb 2 plantes d'arcades i un pati central que conserva la tranquil·litat del vell convent i que aquests dies està ocupat per un pessebre gegantí. A banda del claustre, Sant Antoniet fou un important hospital medieval per als malalts del foc de Sant Antoni. L'església el·líptica conserva capelles ornamentals i una cúpula lluminosa, mentre que la resta del convent va ser enderrocada amb el temps. Fem una parada al Mercat de l'Oliva, el mercat cobert més gran de Palma.
Hi trobem seccions de peix, carn i productes locals, així com plats per emportar, sushi, ostres, vermuts i tapes al taulell. I, evidentment, ens aturem a fer un mos. No està aquí. Estem a Can Diví, al mercat de l'Olivar. I anem a fer una truiteta amb patates. Ja estic, sí. Tot i ser temporada baixa, els carrers del centre estan força transitats, però de tant en tant val la pena enlairar la mirada per gaudir dels edificis modernistes que hi trobem tot passejant. Aquest edifici és l'antic cercle mallorquí i actualment el Parlament. Quan deixes enrere el bullici i entres a l'Hort del Rei, el temps es fa lent. L'aigua circula pels seus canals, sota palmeres i lledoners, i de seguida sents com la calma t'envolta. Imagina't que aquest racó regava els horts reials fa segles i ara estem nosaltres aquí. Passejar per Palma és deixar-se sorprendre a cada carrer. Cada plaça, cada portal guarda una història que espera ser descoberta. Ens acomiadem allà on hem començat, a la Seu de Mallorca. Aquest aparcament és ideal si com nosaltres arribeu a les 6 del matí, dormim poc, i voleu descansar una miqueta abans de començar ruta o visitar Palma. És un pàrquing de pagament, excepte diumenges i dissabtes de 9 a 2:45. La resta de dies es paga tot el dia, però no l'he trobat car. 2 hores, 2,65 €, si no m'equivoco. Potser en temporada alta és més car perquè jo havia llegit que 2 hores eren 3 €. Però molt pràctic per visitar la ciutat, perquè estem super a prop del centre. Descarregues l'aplicació i si se't passa l'hora pots pagar amb l'aplicació i afegir més minuts. I bé, continuem. Som conscients que ens han deixat cosetes per veure, però tenim una agenda molt a apretar. Al pròxim episodi visitem Port d'Andratx i busquem algun lloc per pernoctar. On arribarem? No us perdeu aquesta ruta en autocaravana per Mallorca.